passarel·la Cibeles. Ha començat este matí i ja han pogut veure algunes de les artistes per a la pròxima temporada tardor-hivern. Els grans gurus de la moda estaran presents en esta setmana dedicada a l'alta costura. Les creacions dels dissenyadors valencians pujaran a la passarel·la a partir de demà. Seguint les desfilades està Yolanda Mármol. Yolanda, bon dia. Què destaca enguany la passarel·la Cibeles? Es fa difícil de dir la veritat perquè només hem vist 3 col·leccions i al final per ací per la Cibeles han de passar 37 dissenyadors i a banda les propostes que hem vist la veritat és que no tenen res a veure l'una amb l'altra. L'última ha sigut la de Duyos, ha acabat a les 2, estan encara per ací les xiques en el backstage acabant de replegar totes les coses i és una proposta amb una clara aposta per una dona molt basada en els volums geomètrics que tan de moda estan, en els colors molt suaus, els materials naturals i colors molt suaus, molt càlids, que contrasten, per exemple, amb la proposta que ha fet Jesús del Pozo, que presenta una dona molt més femenina, però amb uns colors molt més oscurs, com per exemple el blau metal·litzat, el negre, el marró, que és una proposta també que no té absolutament res a veure amb els dissenys que ha presentat ací Àgata Ruiz de la Prada, que ha tornat a inaugurar esta passarel·la Cibeles 2008 amb una autèntica expressió de color per a Àgata Ruiz de la Prada. Tornen els volums, sobretot a les mànigues, però també a les faldes i als vestits, que per a ella, enguany, han de ser de campana. Inspirada amb el seu propi món creatiu, Àgata Ruiz de la Prada ha inaugurat Cibeles en la passarel·la, colors bàsics i les formes múltiples. Este año presentamos una colección un poco entre retro-futurista, ¿no? Que es un poco este look que llevamos todas estas temporadas trabajando. En la seva col·lecció destaquen les sabates de xarol de totes les tonalitats possibles. El color inunda la nova edició de Passarel·la Cibeles amb Àgata Ruiz de la Prada. Formes futuristes en les que caben tot tipus de dona i en les que, evidentment, no es passa desapercebuda. Darrere la passarel·la, les models que corren a fer el canvi de vestit. A les bambolines hi ha un altre tema de conversa, la massa corporal i un dubte, campana o cilindre. Yo soy ¿cuál era? La de campana creo que es, ¿no? No sé lo que me parece en realidad, porque tampoco le presta mucha atención. Si sirve para igualar las tallas y que todo esté un poco mejor, me parece bien, pero vamos. Pero yo no estoy nada de acuerdo con esta medida que toman y creo que la gran mayoría tampoco lo están.